Va néixer a Calaf! A Calaf? A Calaf! Què va ser això? Coneixes el mercat de Calaf? Pues no, senyor, no conec el mercat de Calaf. Pues tant si vas sola com acompanyat, carregat tornaràs. Pues Anem al mercat de Calaf. Demonis. Alexandre de Riquer va ser un autor modernista, introductor dels prerafaelites a Catalunya. I en la seva memòria i homenatge, l'any 2020, Eulàlia Sairac, una ceramista que tenim aquí ara mateix d'esquena, saluda. Va fer una col·lecció de plats de ceràmica reproduint algunes de les flors que Alexandre Riquer pintava en les seves pintures, perquè Alexandre Riquer, a més de pintor, també era poeta, escriptor i elaborador d'exlibris. I ara teniu l'oportunitat de veure els plats, o part dels plats de la col·lecció que va fer aquí en la paradeta que hem posat. Al costat hi ha una altra taula que el senyor Carles Molins, que va vestit com un follet, està elaborant artesanalment uns llibres on es recull totes les conferències que es van fer l'any 2020 a la Biblioteca de Catalunya sobre Alexandre Riquer i tot el seu imaginari, vinculat sobretot al món artúric, al món de Merlí, de Viviana i del bosc de Prosperianda a la Bretanya. Allé, Saraller! Allé, Saraller! Allé, Saraller! Allé, Saraller! I ara vos llegirem un trosset d'un poema d'Alexandre Riquer que es titula Aquelarre. Deixes les ulleres? Deixes això que portes? Ja te veuràs? Bueno, faré un esforç, va. A veure, la nit és negra, Els cels són foscos, lo món rondina, com posseït, el vent la sota, i entre dos boscos, s'estén l'horrible, lloc maleït, la vella bruixa retestinada, sosté unes vergues, el foc ha pres, dos dits esquerres, bo i enervada, fiquen a una olla, i l'ull encès. xiscla que xiscla, On estem? com una folla. Com una folla. Allé, Saraller! Allé, Saraller! Ja sent la colla. Allé, Saraller! I un llum brillant, Salta de l'olla. guspirejant. Voleu cridar? Sí. Crideu, allé, allé. Allé, I ara, Saraller. Saraller, Molt bé. A veure, allé. allé, Saraller, I ara, tot seguit. Allé, Saraller. allé, Saraller, Allé, Saraller, Allé, Saraller! Allé, Saraller! Vam repetir los tres vegades, perquè los tres és la trinitat de la Terra. I la trinitat de la Terra ens ajudarà més enllà del cosmos. Això és important. Nos venim importants. No sé d'on és sortit, però un cop dit això, passarem la paraula a Francesca i a Corazón de Oro. Un aplaudiment!
México.